Com li va a l'Àngela per Madrid? Oh, treballa moltes hores. Parlo un poc amb ella perquè sempre té el mòbil desconnectat, però està contenta. Se'n van amb moltes ganes. T'ho diràs. Després de tant de temps fora del circuit, en un parell de setmanes li ha sortit la sèrie aquella del pastisser i ara dues superproduccions de Hollywood. Ha de ser guapo poder fer una feina així, eh? I a tu què? La teva com et va? Bé. M'ho pagues? Sí, marxo ja. Adeu. Adeu. Adéu-siau. Va molt atabalat. Està cansat i li canvien el torn cada dos per tres. I a sobre l'encarregat que té és un capull integral. No. Tota la cara que fotia ja m'ha quedat molt clar. És fotut haver d'aguantar un cretí tot el dia. I a sobre haver-te de mossegar la llengua perquè és el teu cap. Sí, de caps cretins no sé per què, però n'hi ha cabassos. Però això el millor, si pots triar, és ser el teu propi amo. No, tu ho has dit. Si pots triar. Oh, vinga, va, Max. Que el Iago és molt jove encara per poder triar. Abans d'amargar-se, que es busqui una altra feina, no? Suposo que a la teva empresa hi ha diversos magatzems, no? A part del Iago. Hi ha uns quants. I tu saps si es pot demanar el trasllat d'un magatzem a un altre? Vull dir, saps si es fa això? El Iago vol estar lluny del Basté, no? No està cosa seva, eh? Primer t'ho volia preguntar a tu. Home, doncs jo suposo que sí, però no sé com va, t'ho hauria de preguntar. Home, si no et fa res... No, clar que no. Després passo per l'oficina i ho pregunto. Molt bé. Hola. Ei. Ei. Ens podeu donar un cop de mà per descarregar una furgo? Abans del concert hauríem de llegir un manifest per explicar bé les nostres reivindicacions. Ah, està molt bé, això. I qui l'escriurà? Jo mateix, si voleu. Perfecte. Però abans ens hauríem de posar d'acord per consensuar els punts més importants. Mira, aquesta nit podem fer unes notes entre tots i passar-les al Francisco perquè les tingui en compte, no? Clar, ara li encantarà. Mira, és aquí. Què ha passat? Hòstia, ens han destrossat tot. Adéu. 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 I ens ho hem trobat tot rebentat. Els altaveus estaven per llançar i això que valen una pasta. Quin desastre. Sí. La Kai i el Ros diuen que està cosa de l'Ivan, però a mi em sembla massa bèstia. I el Francisco què diu? El Francisco s'ha quedat de pedra. No sabia què pensar. I ara què passarà amb el concert? No crec que es pugui fer. Vaja. Té, dóna-li al Iago. És l'especial sobre Harleys que em va demanar. Li regales? No, me la va deixar pagada ahir al sopar. M'ha dit que la Berta es va tancar a la seva habitació, però perquè vosaltres tres vau sopar molt a gust, no? A la Berta no se la pot forçar. Ja sé com és. Però jo no deixaré de fer res per ella. I ahir va quedar ben clar que el Sergi i el Iago poden seure a la mateixa taula sense que passi res. Millor. Perdona. Ei, Òscar. Sí? Estic collonut, no? Molt bé, gràcies per la consulta, eh? Sí, jo li dic al Iago i en tot cas que et truqui. Molt bé. Vinga, gràcies. Adéu. Era l'Òscar, el net del senyor Juan. Si vol, el Iago pot demanar el trasllat a un altre magatzem i deixar de treballar amb el capullo de l'encarregat que té ara. Sí, així li ha de durar la feina. Què fots? Contestar una trucada, ja ho veus. Hola, Max. Escolta, tu, que aquí es ve a pencar i no a petar la xerrada. Així que penja. Sí, què has dit? És que no t'he sentit. Hòstia, però què fots? Em pots donar el meu mòbil? Quan acabis el torn. Però què és això, el pati de l'escola o què? Ja t'agradaria. Fot el favor de tornar a la feina. Però em tornis el meu mòbil. El que has de fer és dir-li al teu nòvio que no et truqui en hores de feina. Tens algun problema amb mi perquè tinc nòvio? No em facis parlar. No, parla, que et vull sentir. Quin problema tens? El problema el tens tu. I tots els que són com tu, que no sou normals. Però tu què vols? Que et trenqui aquesta cara desgraciat que tens o què? Encara és hora que una maricona com tu m'alci la mà. Oh! Iago, tio, què fots? Si t'hauria de fer saltar totes les dents, fill de puta! Calma't, va!